Avui som aquí a l'Espai Chef Capravo, uns grans col·laboradors amb els productes certificats que fem a Catalunya amb DOP i IGP, i avui justament cuinarem el fesol del ganxet amb DOP i el fesol de Santa Pau també amb DOP. En el nostre cas, el nostre producte estrella de la Cooperativa Agrària del Vallès és la mongeta del ganxet amb la denominació d'origen protegida. És una mongeta segurament de les millors del mercat. Nosaltres som productors de fesols de Santa Pau. Està cultivat en terra volcànica, enmig de volcans, doncs això li dona una qualitat que no tindria si fos fet en altre lloc. Cada una d'aquestes dues llegums, cada un d'aquests dos fesols, són productes que admeten multitud de preparacions. Però avui hem fet una amanida freda, tèbia, i l'altra una de calenta. Les mongetes del ganxet els hem fet amb una amanideta, amb una cosa que avui en dia està molt de moda, els fermentats i els envinagrats, amb una mica de kimchi fet aquí a casa, amb una bona col d'aquestes d'hivern, també amb taronja, que encara estem en moments de taronja, i amb bitxo de Girona confitat, amb uns pistatxos de Lleida. I per altra banda, doncs, hem fet uns fesols de Santa Pau, un guisadet, però un guisadet molt senzill. Un guisadet fet a partir d'un pil-pil de pells de bacallà. Una recepta senzilla, fàcil d'elaborar, però sobretot molt gustosa. Tant una com l'altra per menjar amb cullera. Venir a Capravo, a Chef Capravo, sempre és un honor i amb aquests productes de primera, millor. O sigui que la denominació d'origen i la IGP ja em donen una seguretat i el Pep Noguer, que vols que et digui, dona una garantia de lo que nosaltres mengem. A mi m'agrada molt venir aquí. És una molt bona oportunitat per conèixer productes, diguéssim, de proximitat. Un espai així com aquest de Chef Capravo per nosaltres és important perquè ens dona a conèixer en llocs que per nosaltres sols ens costaria molt d'arribar. El suport de Capravo a la promoció d'aquests productes locals és una manera de sortir en els diferents punts de venda perquè facilites l'accés a aquest tipus de productes. Capravo sempre hem anat agafats de la mà, sempre ens ha ofert la seva col·laboració. Aquest any celebrem a Capravo el 10è aniversari del seu programa de proximitat per comarques. Anem comarca a comarca, poble a poble, tractant de posar en valor tot el bo que hem tenit al territori català. És un fet que ens fa sentir orgullosos del que fem.